el nostre Telenotícies comença amb una notícia molt bonica. Els alumnes de primer de l'Escola Pinyana d'Alfarràs us volen presentar una de les 6 dones que han treballat, que és la Malala, i us volen donar una miqueta d'informació envers amb ella. Aquí us teniu. Lluita per la igualtat i per les nenes puguin anar a l'escola. Els talibans van intentar silenciar-la. Naixement ...1997. Va néixer a Pakistan. Guanya el Premi Nobel de la Pau.